home, Ui, molt gràcies. Me'n vaig que m'han de fer una entrevista. Carambes! Ui, que surto a la tele jo ara. No, oi que sí, doncs, oi que no. Estem a la festa de Sant Jordi a l'Ametlla de Merola. Tenim nosaltres el Mateu Fiter, que és un membre més de la colla de l'agrupació Esplai de l'Ametlla de Merola. Bon dia, Mateu. Hola, bon dia. Ens pots fer una valoració de com ha anat aquesta festa? Primer el que vaig explicar és perquè aquesta festa, que és que a prop de 50 anys que l'anem celebrant, doncs això va començar l'agrupament escolta que hi havia aquí a l'Ametlla als anys 60, sempre l'escoltisme, el Sant Jordi estava molt vinculat, diguéssim, a les activitats que fèiem, doncs la gent d'aquí a l'Ametlla van fer la festa de Sant Jordi i l'agrupament escolta ha desaparegut i la gent de l'Ametlla aquesta festa no vol que desapareixi i cada any rere any doncs, es va celebrant aquesta festa de Sant Jordi incorporant coses noves, però la parada de llibres, la venda de les roses, això és tradicional, diguéssim, cada any hi són. Llavors, com que aquí a l'Ametlla tenim la tradició de cantar caramelles, també durant la festa de Sant Jordi el que fem l'ouada. Anys enrere, els caramellaires que passaven per les cases i per les masies de l'entorn els hi donaven molts ous i dels ous en feien una truitada, ara ouada, diguem. Doncs avui farem l'ouada. Els actes ja van començar, diguéssim, ahir va venir el Marc Cadanyà, que va fer una presentació dels seus llibres, però més que presentació va fer unes xerrades. Una xerrada que vam parlar dels horts, com que aquí a l'Ametlla tenim més de 200 horts, van venir molts hortelans, ell va defensar l'hort, diguéssim, ecologista, diguéssim, que no posar-hi additius, sinó, diguéssim, fer una cosa, diguéssim, més naturalista. A més, va parlar dels bolets, perquè ell va fer un llibre que, per descobrir els bolets, el lloc on va ser una mica criticat, perquè explicava on se feien les llanegueres, explicava, inclús, aneu aquí que hi haurà una llaneguera, o aquí trobarem uns ronyons, i hi havia molts boletaires que, això de dir els puestos, perquè és tradició quan demanes a algun boletaire, sempre diuen el bosc, però ell ho va detallar una miqueta més. Molt bé. Va dissertar sobre el món del bolet, dels horts, i avui aquest matí hem començat a les 10 del matí amb una xocolatada, a les 11 amb la parada del llibre, tot un seguit de parades de les entitats. Llavors, a més, hi ha la colla gegantera que aquest any celebra els 25 anys, ha muntat, diguéssim, un bar on s'hi pot anar a fer el vermut i una beguda. Llavors, sempre per Sant Jordi demanem a la gent que presentin la portada, diguéssim, de l'enguany, doncs es fa una votació, que s'han presentat 9 cartells, es fa una votació, d'aquesta votació llavors les entitats dels 3 primers n'escolleixen el que els sembla més adient perquè puguin anar la portada del programa, però aquest any, com que celebrem els 25 anys, està destinat una miqueta que es veguin els gegants. Clar, un quart de segle fent això. Sí. I llavors a la tarda s'acabarà amb l'ouada i això és tota la festa de Sant Jordi. Estem molt contents perquè ahir també al teatre hi va haver molta gent, perquè el grup juvenil d'aquí a l'Ametlla va presentar una obra que es diu Per Delegat, on hi participaven jovent de Porreig, jovent d'aquí a l'Ametlla, i això que fa que el món teatral, diguéssim, si es fan obres destinades a la joventut, aquests actors són nosaltres aquí a l'Ametlla, sempre el Sant Jordi, el Joan Josep Mora ens prepara una obra, diguéssim, pel grup juvenil, que és, diguéssim, com per començar ja a mirar algun artista per entrar als pastorets. Però jo que aquests darrers anys ja he incorporat gent jovent de Porreig i això fa que sigui més extensiu. Més variat. I això és la festa de Sant Jordi. Doncs molt bé, per molts anys, Mateu, que tingueu una bona festa i també ja de cara a la primavera, estiu, projectes que teniu des de l'associació Esplai. Mira, el projecte que diem més immediat és aquests 26 anys que celebrem, diguéssim, els 25 anys dels gegants, que això serà a finals de segle. Llavors ja començaré a preparar i pensar pel cross i per la festa major, per la caminada popular, i llavors també cada diumenge dels mesos de juliol aquí a aquesta plaça fem allò que en diem del Valls a la Fresca, encara que ens fa una miqueta de calor, però fem 5 tardes de diumenge que ve molta gent aquí a gaudir d'aquests balls que fa que vinguin molta gent d'aquí de l'entorn de la comarca, que són molt animats. Molt bé. I ha de seguir de pensar en els pastorets. A més, et vaig dir una primícia, perquè ahir vaig estar a l'Ametlla del Vallès, fa un any es van venir aquí a l'Ametlla un grup de 30 fotògrafs de l'agrupació fotogràfica de l'Ametlla del Vallès, i ens van dir que tenien el projecte d'anar a visitar les 6 ametlles de Catalunya i acabar-ho amb una exposició. Això ja fa un any,
i nosaltres ens pensàvem que això ja havia allò que diuen no es va fer, però aquesta setmana ens van telefonar si podíem assistir a la inauguració a l'Ametlla del Vallès, i on hi van haver les 6 ametlles. Jo en sabia 4, però n'hi va ja l'Ametlla de Marola, l'Ametlla de Monegal, llavors hi ha l'Ametlla del Vallès i l'Ametlla de Mar, però ja a la Segarra hi ha una ametlla, i al Montsec n'hi ha una. D'aquestes dues jo tinc moltes ganes d'anar-les a veure perquè no les he vist, vull dir que a través d'aquesta agrupació fotogràfica hem pogut descobrir que som 6 ametlles. Aquesta exposició serà itinerant, que l'ametlla la farem, quan la portem ja ho anunciarem perquè la gent puguin venir a visitar. Si haguessis de convidar algú que no hagi estat mai a l'Ametlla, que ens vegi des de fora de Porreig, que ja molta gent us coneixen, quin seria el teu anunci perquè la gent visiti l'Ametlla? Què poden trobar a l'Ametlla? Jo el que vaig dir una miqueta, primer, que jo em sap molt greu que el parc fluvial d'això de les colònies, que els donen una miqueta de vida, s'ha anat d'orris. Però jo animaria a tota la gent, si hi ha algú que ens està escoltant, que s'apropi a aquestes colònies, que encara que el parc fluvial hagi desaparegut, a Cal Vidal hi ha visites guiades, a Cal Pons hi ha visites guiades, a Viladomiu també, i aquí a l'Ametlla, evidentment, també. Jo tiro una llança, diguéssim, la gent, que aquestes colònies encara estan vives, i a cada colònia jo sé que hi ha altres colònies que fan la festa també de Sant Jordi, la festa del Roser, les seves festes majors, a Cal Riera han recuperat la festa major. Jo crec que aquestes colònies estan vives, mirar, dir que proclamar així ben fort que la gent s'apropin aquí al Berguedà i veguin aquest grup de colònies que tenim de Cal Rosal fins aquí a l'Ametlla, que són 17 colònies, aquestes colònies encara estan vives. Molt bé, Mateu, que per molts anys puguis continuar amb aquesta tasca com a membre de l'Associació Cultural Esplai de l'Ametlla de Marola, i que per molts anys gaudeixis de salut i que pugueu fer moltes festes i molts actes per gaudir a la gent de l'Ametlla i la gent de fora de l'Ametlla. Jo tinc molta confiança en tot aquest jovent que va sortint, que es va fent la cosa seva i fa que aquestes coses no es perdin. Molt bé, confiem en el jovent i també en tu. Mateu, gràcies per molts anys. Gràcies a vosaltres. Merci. Aprofitant que estem a la festa de Sant Jordi de l'Ametlla de Marola, tenim nosaltres l'Aleix Gobianes, que és el president dels Gegants de l'Ametlla, oi? Sí, correcte. Bon dia, Aleix. Bon dia. 25 anys és un quart de segle. Un quart de segle, sí. Ens podries explicar com veu néixer i com ha anat durant tota aquesta trajectòria? Mira, la idea va sortir l'any 1990, abans de l'any 1990, d'una colla de jovent d'aquí a l'Ametlla. Sota la trapa, els pastorets fent pastorets van dir: podríem fer uns gegants. Ho van comentar amb la gent una mica més gran d'aquí, doncs va, tirem endavant. I mira, va sortir la idea i tota la colònia va col·laborar i amb els fons, van rebre subvencions i així ens va sortir els gegants. Els gegants es van batejar el 16 de setembre de l'any 1990 i els padrins dels gegants són els nans centenaris d'aquí a l'Ametlla, també. I ara aquest any fem els 25 anys, fem una festa molt gran, hem convidat les colles que són més amigues, i farem una festa entre tots. I això ja sabeu el dia que ho fareu? Sí, serà el dia 29 d'agost. 29 d'agost, doncs és per apuntar-ho a l'agenda. Dissabte 29 d'agost a les 12 del migdia començarà. Molt bé. Puc avançar una mica, que serà una mica un mostra de balls, llavors farem un dinar per tothom, tant per les colles com per la gent d'aquí a l'Ametlla, llavors hi haurà un espectacle infantil, llavors farem la cercavila que es fa normalment, una ballada final, llavors hi ha el sopar. I el fi de festa, que és sorpresa, que no se sap, no puc dir res més. Doncs quan arribi ho presentarem i donarem la benvinguda a aquesta celebració dels 25 anys dels Gegants de l'Ametlla, que esperem que siguin 25 més i molts més. I tant, això esperem. Aleix, moltes gràcies i per molts anys. A vosaltres. Gràcies.